Aquests dies, ho sabeu, ha estat notícia Carlos Alcaraz i sobretot una beguda que fa servir ell per suportar els partits de més de 5 hores. Volem saludar ara l'Antelm Pujol, el nostre endocrinòleg de capçalera, metge especialista en endocrinologia. Què tal? Bon dia. Bon dia, Marina. Quin és el secret d'aquesta beguda? Clar, el vam veure quan tenia rampes, que va vomitar fins i tot en el partit de semifinals. Què bevia? No, doncs mira, Marina, et decepcionaré més d'un perquè ni és una pòcima màgica, ni fórmules secretes, ni res estrany. El que va prendre Carlos Alcaraz és una cosa tan sofisticada com el líquid dels cogombrets amb vinagre. Què dius? El que trobem a la nevera i sí, és així. Però això és reconstituent d'alguna manera? Totalment. Aquí ve la part més interessant. És que no funciona només perquè hidrati, com molta gent pensa, sinó que l'efecte és més ràpid que això i funciona en segons, perquè en Carlos s'ho va prendre just al moment que es trobava malament i es va recuperar. M'imagino molts dels nostres oients ara mateix llevant-se i anant a la nevera per dir, va, que m'espera un dia dur i anar-se'n a fer un xupitó d'això. Clar, com pot ser que té d'especial aquest líquid? Mireu, el que té d'especial és que actua en el nostre sistema nerviós central. És a dir, durant molts anys es pensava que les rampes eren només un tema d'hidratació, de sals minerals, però avui en dia sabem que el sistema nerviós hi té molt a dir, que quan un múscul es troba molt fatigat, el que fa és contraure's en excés. I aquí ve la rampa. I precisament el que fa aquest líquid dels cogombrets és que conté àcid acètic que estimula els receptors de la boca i fa com un reset al nostre sistema nerviós central i li diu al múscul: ei, relaxa't.